Pel que sabem, aquest virus pot romandre en superfícies un cert temps, posem fins i tot hores o és possible que fins i tot bastantes hores, excepte que es netegi. Llavors el que hem de fer és utilitzar els productes de neteja que estan degudament identificats, siguin els que siguin, per cada tipus de superfície i fer una neteja amb normalitat d'aquestes superfícies. Alguns malalts que ens heu portat els últims dies crec que ho heu fet molt bé perquè, no sé com dir-ho, heu acotat les àrees de l'ambulància que es poden contaminar amb el malalt, heu posat bosses de plàstic, totes aquestes coses ajuden molt perquè una ambulància és impossible netejar-la al 100%, igual que una llitera d'aquestes complicada que tenim a l'hospital, sempre pot haver-hi algun punt que s'escapi. Per tant, el que són les superfícies i tot això, netejar-la amb els productes que teniu, seguint els procediments que teniu i pensar una mica en com reduir les àrees aquestes de, diguéssim, de més risc. Dit això, tornem-hi. La neteja de mans, abans i després de netejar, segueixen sent també una excel·lent mesura per si ens hem despistat o hem tocat alguna cosa que està contaminat, evitar que això ens pugui arribar a infectar nosaltres en el supòsit que això estigués contaminat pel virus, per entendre'ns. Vale, o sigui que entenem que la roba, per exemple, dels assistencials, quan hi ha contacte directe amb el pacient perquè li hem d'agafar del terra o del seu, o hem de carregar-ho o hem de traslladar-ho cap a l'ambulància, si tenim contacte, qualsevol tipus de bata que no sigui impermeable, podem agafar i no fa falta, podem continuar treballant amb la nostra roba fins a acabar. I la roba de tot el dia es neteja de forma normal a la temperatura que toca i amb els detergents que toca i no hi ha cap problema.